ha moltes maneres de fer el turista, però l'objecte de la vostra visita ha estat mai la vostra memòria? Jo hi faig el salt mortal, la tombarella i el pardal. Els núvols, tot és blanc, i jo hi faig d'angelet i d'esquimal. Els núvols, sóc un infiltrat que ha entrat en el regne del cel sense haver estat jutjat. Els núvols... Tornem a ser aquí. Estem molt contents avui de presentar algú que el proper dia 13 d'abril a les 8 del vespre serà al Teatre Principal d'Olot presentant el seu disc Turisme per la memòria. Marc Parrot, benvingut, com estàs? Gràcies, molt bé, content de ser aquí. T'agrada molt fer el turista? Sí, soc un turista crec una mica peculiar, perquè no sóc d'aquests que visita els llocs amb l'ànsia d'absorbir-ho i conèixer-ho tot, sinó que ho faig d'una manera molt relaxada i m'agrada especialment perquè desubicar-me de la quotidianitat, que per mi va molt lligat a un compromís amb la feina i el compromís en general, doncs és com una mica alliberador. Per tant, a tu això dels viatges organitzats, a tu això no, eh? No gaire, no. Hi ha algun país que hagis visitat més d'una vegada perquè t'agrada molt? Portugal, moltes vegades, sí. És un lloc que t'agrada? Sí, i molts, a veure, uns quants que he visitat Estats Units, Anglaterra, França... I ara, 30 anys de carrera musical, donen per fer un viatge enrere? Sí. Com et va sorgir la idea? Jo crec que sí, no? 30 anys hi ha una bona perspectiva com perquè... A més, molt eclèctica. Com et va sorgir la idea de dir, va, vaig a fer un repàs? Doncs mira, va ser més idea del Jordi Puig, que és el director de la companyia amb la que estic, que va dir, ei, tio, has pensat que aquest any fa 30 anys que vas treure el teu primer disc com a Marc Parrot? I efectivament no ho havia pensat, però així era. I em va dir, per què no fem algun projecte especial? I vaig començar a donar-li voltes a veure si li trobava algun sentit, alguna manera de fer una cosa amb la qual em pogués servir com per crear un nou espectacle per un costat i per un altre celebrar la sort d'haver pogut viure tots aquests anys de la música. I van sortir aquests dos projectes, un que és el que té a veure amb els enregistraments i que els he fet acompanyat d'artistes amb els quals he anat coincidint durant tot aquest temps, i després l'espectacle, que és el que presentarem aquí, en el qual m'he basat en aquesta voluntat d'explicar des del punt de vista personal el que per mi ha estat fer aquesta carrera, però d'una manera teatral, performàtica, metafòrica, divertida i diferent. Vull dir que al final m'ha servit com a excusa per crear un espectacle així com bastant personal. 30 anys que és igual a dir evolució, perquè ningú, al llarg de 30 anys, ningú és impermeable al que li passa. I en aquests 30 anys, musicalment, quina evolució ha tingut Marc Parrot? Sí, com deies, el de la permeabilitat sí que es dona amb algunes carreres, no? Que veus que, per exemple... Que sonen igual de... Sí, no? O l'Elton John, que vaig veure un reportatge i el tio cada dècada es com reinventava, no? Canviava el look, canviava el teclat que tocava, la seva sonoritat, tot, no? Pot voler dir això, però també, en el meu cas, jo crec que és més aprofundir en una recerca personal, de manera de dir les coses i d'explicar-la, i que en el meu cas ha anat cap a buscar fórmules més senzilles. O sigui que si abans necessitava moltes coses, fins i tot tantes que a vegades em podia amagar al darrere, no? Al final vaig acabar dient, home, per què cantes, per què fas cançons, no? Què vols explicar? Doncs poso més fàcil, no? I això, que és una espècie de nudisme emocional, no és tan fàcil de fer, i per mi és cap on ha anat l'evolució de la meva feina.
cap a una simplicitat que el que ha fet és mostrar més la teva essència, no? Més directament, sí, el que vull explicar i que té a veure amb el que sento, amb el que penso. Ha sigut una catarsi, d'alguna manera? Sempre ho és una mica. Jo crec que en el moment en què una persona vol fer una cosa nova que no existia abans, es qüestionen moltes coses i és un viatge cap endarrere, cap endavant, que no tothom el sap portar bé, perquè molts artistes tendeixen a ser una mica neuròtics, i jo també, Llavors, n'has d'aprendre a conviure amb això. Hi ha alguna part d'aquesta mirada al passat que t'hi has volgut recrear? Perquè dius, mira, això aquí jo, mira, m'agradava. I parts que has dit, ai, això passem-ho de puntetes? Home, he passat totalment de puntetes el del Xaval de la Peca i he passat de puntetes feines que he fet que tot i que m'han suposat molta satisfacció i he treballat amb altres artistes, però no eren concretament la parcel·la que volia revisitar, que era la de la meva part creativa com a Marc Parrot, no? Però el Xaval de la Peca, per molta gent, és recordat amb, com t'ho diria, diríem carinyo, no sé si és gaire correcta aquesta paraula en català, però és recordat amb carinyo. A més, vas amb afecte. No trobes que queda com més afecte o no queda tant? No, carinyo. Jo crec que l'hauran d'acceptar. A la propera revisió, no? Saps que van incorporant paraules noves? Han acceptat tiet. Han acceptat tiet i tieta. Ara ja no cal dir oncle. No, o sigui, tots aquests anys hem estat dient tiet i tieta i ho dèiem malament. Sí. Bueno, el que et deia del carinyo, perquè vas recuperar cançons, temes que la gent d'aquell moment no coneixia i ho vas fer d'una manera molt peculiar. Sí, divertida. La intenció era fer una mica el gamberro i passar-nos-ho bé i clar, hi sonava transgressor posat en la tessitura d'interpretar-ho amb un quartet de rock, no? I des d'un punt de vista una mica estripon. I aquesta era la intenció, era fer una broma i passar-nos-ho bé, i això és el que va passar. El repasses, aquesta petita etapa del Xaval de la Peca? El repasses al turisme? L'espectacle? El passo de puntetes, però, bueno, clar, tampoc el puc obviar, però no faig de xaval, no. És que seria molt estrany, no? Bueno, però jo crec que hi ha de ser, no? D'alguna manera, alguna referència hi ha d'haver. Sí, això és el que passa. Ara comentaves que hi ha hagut aquestes gravacions, aquesta mena de directes que has fet acompanyat d'altres músics, com ara veiem Roger Mas. Viatjar acompanyat és millor que fer-ho sol? És diferent perquè, sobretot en el cas de quan fas turisme per la memòria, allò que tu vas veure i aquell record que tens, doncs quan hi tornes amb una altra persona, ho veus des d'una altra òptica, des d'una altra perspectiva també, perquè t'influeix la seva percepció d'allò. I és precisament el que volia que passés, que cada artista hi posés en allà la seva visió de cada una de les cançons. Jo m'he deixat, vull dir, a vegades he estat allà més acompanyant que no pas fent un duet. I, per descomptat, cada una de les cançons ha agafat en bona part l'aire, la personalitat, el caràcter del col·laborador. Per mi ha estat una feina interessant. Molt enriquidora, eh? Ara veiem aquest tema que toques amb en Roger Mas, que a més hi ha el contrapunt de les veus i a més dues carreres professionals importants. És bonic de veure això, no? Sí, i han sigut boniques les trobades també, perquè, a part de que ho hem fet buscant aquest punt una mica més relaxat, i el que fèiem era quedar per dinar, fer un bon àpat, després assajar com molt tranquil·lament, mirar a veure, posar-nos una mica guapos, que no coincidíssim amb roba que no combinés, i un cop estàvem una mica guapos i més o menys ben vestits,
doncs anàvem passant la cançó fins que sortia una de xula, no? Però ho provàvem allà, era com molt buscant l'essència de la trobada i que reflectís la veritat, no? Que és una part que normalment es deixa per al directe i no pels enregistraments, i en aquest cas, com hi eren cançons que ja coneixíem i que estàvem reinterpretant, pensava que era lo bonic, no? Que la gent, a més de sentir-ho, pogués veure-ho i captar la veritat d'aquell moment. La sensació que dona quan se't veuen aquests videoclips és que us ho esteu passant molt bé, que hi ha una comunió entre músics, no? És com si tinguéssiu un llenguatge propi, no? Hi ha un compromís, en certa manera, perquè, clar, a veure, quan tu li proposes a algú, escolta, m'estic fent això, vindries a cantar una cançó meva? L'estàs posant en un compromís, perquè, clar, no és fàcil. S'ha d'aprendre la cançó, que si s'enregistra en directe, doncs, evidentment se l'ha d'aprendre, vol dir que s'ha d'aprendre la lletra, l'estructura, tot, i després, a sobre, sap que quan està fent aquest exercici de concentració, l'estan filmant, que és una pressió extra. Llavors, clar, és un... Ja d'entrada, sense que passi res, ja és un senyal d'amor que hi ha, no? Que l'altre et dona i que tu, evidentment, la vols tornar i la reps amb els braços oberts, que et posen una tessitura bonica. El 13 d'abril a les 8 del vespre al Teatre Principal d'Olot. Inicialment havia de ser a la Sala Turín, però per les característiques de l'espectacle finalment es fa al teatre. Sí, és que anem amb dues pantalles. Sí, anava a dir, què podrà veure la gent que et vinguem a veure? Doncs un concert poc convencional, perquè li pots dir concert o li pots dir espectacle, perquè té parts també que són més de performance, parts que són més teatrals. La finalitat és explicar-me, no? I d'una forma sorprenent, divertida, I que la gent faci el turista amb tu, una mica? I que la gent, perdona? Que faci una mica el turista amb tu? Sí, clar, que s'apropi, que empatitzi amb aquest recorregut, no? I a part ho faig d'una manera que narrativament, sense explicar res, explico coses, explico com comença, no? Com des d'un escenari buit on no hi ha res s'ha de construir tot, no? I això a través de les cançons és el que va passant. A mi no m'has de convèncer perquè ja saps que et vindré a veure, però jo crec que tota la gent que ens està veient ja li has fet venir ganes. Sí, tampoc vull explicar molta més cosa perquè el factor sorpresa també crec que és important. I tant que sí. A més, amb tu ja sol passar. Ara, abans de començar l'entrevista, recordava, vas venir a Olot fa temps, tu i una iurta. Sí, amb els Galindos. Exacte. Has cantat sota la pluja. A veure, record... sí, també és veritat. A més, vam acomiadar la gira de refugi. Sí, i vam acabar empapats. És veritat, perquè la gent no marxava. No, estàvem allà amb el paraigua. Va ser molt bonic. T'agrada actuar a Olot? Em pensava que em deia si m'agrada actuar en pluja. A Olot, clar que m'agrada actuar a Olot. M'agrada actuar en general, però a Olot tinc molt bones experiències. Actuar o composar, en el teu cas també, a diferència del que pot pensar molta gent el concepte de treballar, per tu és treballar i també una manera d'expressar... De viure, ja. De viure. Es barreja tot per mi, perquè l'experiència vital del que he vist, del que sento, és matèria primera per fer les cançons i els discos per crear espectacles. Aquests espectacles em mouen, em porten a que ens retrobem, per exemple, ara mateix tu i jo, que em retrobi amb gent que d'una altra manera segurament no els tornaria a veure, evidentment amb el públic també, o sigui que m'articula a tots nivells la feina que faig. Llavors no la considero una feina, és la vida. A més, els teus espectacles, i ara pensant en la iurta també, i en aquest segurament que veurem el dia 13, tens molt en compte la música, però també el que veurà el públic. Jo recordo a l'espectacle de la iurta tenies molt en compte que tenies públic a 360 graus i ningú es perdia res. Clar, no només no es perdien, sinó que ho veien des de perspectives que no has vist mai un concert.
De fet, ja començàvem des del públic, barrejats entre el públic. Sí, aquell era molt especial, perquè a més ens vam saltar o vam obviar tot el guió típic d'un concert, no? Que estan molt bé i funcionen, fa més de 50 anys que té un guió predeterminat, no? Un concert, però allà ens ho carregàvem tot i funcionava. I va ser un experiment molt satisfactori de fer i vaig gaudir moltíssim aquells concerts. Llàstima que es va acabar amb la pandèmia, perquè clar, la Iurta de cop era com el lloc més prohibit de fer un concert, no? Però en qualsevol cas són espectacles en què tens molt en compte l'experiència, la vivència que tindrà el públic, És que jo procuro pensar en el que m'agradaria veure a mi, que m'agradaria experimentar, i llavors per mi és molt important el lloc. Fixa't que amb la Iurta el que fèiem era que ens portàvem la sala, saps? Quan tu vas a tocar concerts, doncs hi ha una sala que no saps per què et funciona millor, no? Una altra, doncs, que potser té un passadís i una barra allà i sempre hi ha el típic que s'ha desconnectat i s'ha posat allà a xerrar amb un altre i està llastrant aquell concert, no? Ostres, amb la refugi ens portàvem nosaltres l'espai i llavors estava tot controlat i podíem jugar amb el públic d'una manera ideal sempre. A part d'aquest turisme per la memòria, Marc, abans d'acabar, tens més projectes, estàs fent més coses? A nivell de composició estic treballant per audiovisuals. Estic amb una sèrie que es pot veure en el 3CAT, que és Jasmine i Jambo. Mira, els teus nens l'han de mirar, sobre la música. És meravella, de veritat, Sí, a més s'està passant per tot el món, està guanyant premis per tot arreu, molt xula, i ara estem fent uns especials i una pel·lícula que encara falta un any i mig o dos perquè surti, i a part estic treballant també en una banda sonora d'una altra pel·lícula. Per tant, tenim Marc Parrot per 30 anys més? O 40. Fins que el cos aguanti, no? Evidentment, sí. Doncs, Marc, gràcies per passar per la finestra, que aquest concert sigui un èxit i que vinguis a Olot sempre que vulguis. Un plaer, així serà. Que vagi molt bé. Merci. Doncs tanquem amb música la finestra d'avui. Demà hi tornem. Gràcies.